després de veure com era la televisió als anys 90, jo m'he quedat amb ganes de saber-ne més, però ara ja em trasllado a l'actualitat i he anat a entrevistar persones humanes perquè m'expliquin com consumeixen ells la televisió. Endavant. Dis-me, tu com sols mirar la televisió? Amb un televisor, internet, a la carta? Jo miro la televisió a internet, bàsicament. Bueno, normalment amb la tele i si no tinc temps, doncs a través d'internet. Con un televisor en el sofá, sobre todo, sí. Pues la solgo mirar o a la tele mateixa, però molt poc, o a internet. Normalment per internet perquè no tinc temps de mirar-ho quan toca, no? Quan surt. Únicament per internet, sí, tot per internet. Pues YouTube, sèries, pel·lícules, però la televisió en si mai a la vida. En televisor. Prefereix amb televisor per què? L'acostum, internet utilitzo més que res per tema de consultar dades i això, però la televisió tranquil·lament al sofà. A través d'internet. Per què? Perquè és més còmode i a sobre pots veure les sèries, pel·lícules, etc. quan tu vols. Per internet potser és més pràctic perquè dius si estàs estudiant o no tens temps, doncs saps que hi ha la plataforma virtual per mirar els mateixos programes. Pots mirar el que vols i també perquè no hi ha anuncis i és més fàcil, és més còmode i ho tens sempre que vols. Què sols veure? Pues sèries, pel·lícules, sobretot sèries. Informatius, algun documental, però sobretot el tema de notícies, tertúlies, un programa de zappings, però sí, molt tema de tertúlia. Pues sèries de televisió, mentes criminales i coses així. Series y películas. Todo menos telediarios y programas de esos. Quin futur li veus a la televisió? A veure, jo crec que un bon futur, o sigui, hi ha molta gent que mira televisió y no s'acabarà de mirar la televisió mai. Que bueno, siempre es un espacio que va a estar, ¿no? Pero la importancia que tenía antes ya no la tiene para la sociedad, ¿no? I quina diferència veu de la tele de fa 20-30 anys a la d'ara? Monstruós, ja tinc molts anys jo, no els dic, però molta diferència, això és un altre món. Com què? Home, doncs escolta'm, amb tot, és un espectacle, la intel·ligència de la gent, els programes que fan, és un altre món, i la visió, bueno, virgueries. Abans es feia una televisió familiar pràcticament per tots els públics, es feia pel·lícules, es feien documentals, es feia alguna cosa cultural, poqueta. Indiscutiblement va ser una autèntica fita l'adveniment de TV3. Això va canviar molt el país, sobretot pel que fa a la web. Ja fa temps que la televisió va estendre el seu regnat més enllà del menjador. El seu tron, de la mateixa manera que l'audiència, s'ha anat fent cada vegada més desubicat, fins al punt que ja és possible consumir imatges en qualsevol lloc i en tot tipus de pantalles, fins i tot en diverses alhora. I no només això, sinó que tampoc cal emmotllar-se als capricis dels programadors, perquè ara l'espectador més que mai s'ho guisa i s'ho menja amb graelles a la seva mida. Nosaltres ara en volem debatre amb els convidats a aquesta tertúlia de la televisió del futur. Ells són el Lluís Caelles, periodista de TV3, bones i benvingut. Sergi Vicente, director de BTV, bones. Eva Varas, del 324.cat, benvinguda. I Laura Bernis, periodista i escriptora, benvinguda també. Com dèiem, un dels grans reptes de les televisions ara és captar el públic jove. Com ho faríeu vosaltres, Lluís? Bé, jo parlaré una mica específicament d'informatius. Estem tots una mica desorientats amb què passarà amb el futur de la tele, però bàsicament els grans trets jo crec que són, d'una banda, la asincronia, com molt acabes d'explicar tu ara, s'ha acabat programar perquè la gent et segueixi, sobretot la gent jove, volen veure al moment que sigui i volen veure al lloc on sigui. Per tant, les seues pantalles són bàsicament els telèfons mòbils que et permeten veure la televisió en qualsevol moment. Per tant, és asincrònica, l'has de penjar perquè cadascú la pugui consumir quan vulgui, l'ha de poder consumir des del lloc on sigui al moment que vulgui, per tant, les plataformes són noves, i jo penso que també un fet que algú comentava en aquesta enquesta, la televisió ja no és aquell espectacle familiar que la gent s'aplega per veure, cadascú la mira com vol i cadascú mira el que vol, i per tant hem d'aconseguir també trobar temàticament què és el que vol cadascú i intentar fer una mica una televisió a la mida. Sergi? Jo no polemitzaré perquè estic molt d'acord amb el que ha dit en Lluís, però sobretot tu parlaves d'això, de guisar les coses. Al final, la necessitat tant d'informatius com de qualsevol altre contingut sempre hi serà, no? El que està clar, i això és rotundament així,
és que han canviat els hàbits de consum per l'efecte de la tecnologia, tot és molt més a la carta, hi ha també una escletxa generacional important i el que hem de fer des d'aquells que programem, ja no tant televisió, sinó continguts, és facilitar-ho. De fet, nosaltres, en el cas de BTV, ja estem fins i tot deixant de parlar de televisió, perquè és igual per quin canal exactament ho miris, l'important és com ho fas. I parlant de guisar, és igual si et menges un plat amb forquilla de ganivet o amb palets o liofilitzat. L'important és que allò tingui gust i que pugui arribar a aquell que se l'ha de menjar. Eva? Si parlem dels joves, és a dir, els joves consumeixen molts vídeos, molts. El que passa que no consumeixen la televisió tradicional com la tenim entesa. Aleshores, jo crec que una de les vies per arribar als joves és per què els joves miren YouTube i els youtubers, crec, perquè connecten amb aquell que els està explicant una història, perquè se senten molt identificats i perquè aquella història els afecta. Aleshores, per exemple, a un jove li interessa una notícia de l'atur? Sí, indubtablement li interessa, però potser no li interessa com li estem explicant ara. Segurament li interessarà més que li expliqui algú amb qui se sent identificat, que comparteix els problemes que ell té, i això jo crec que no ho estem fent, i YouTube, per exemple, que són els joves mateixos, ho estan fent i ho estan fent molt bé. Per tant, jo crec que hem de canviar també la forma de narrar determinades històries que fins ara venim narrant d'una mateixa manera i no arribem a determinats públics. I la Laura, com a consumidora d'aquestes joves, és possible? Bueno, sí, clar, jo m'acabo de graduar ara mateix i també estic, diguem, una mica en les dues parts. Llavors, jo el que veig més, totalment d'acord amb el que han dit els tres, està clar que hi ha hagut un canvi, sobretot tecnològic, el fet de que qualsevol puguem portar un mòbil a damunt fa que tots puguem aportar també continguts, després hi ha hagut un gran canvi de continguts, o sigui, hem d'adaptar el contingut al que vol, el que deia l'Eva, no? O sigui, si el públic d'ara necessita peces més curtes, doncs haurem de fer peces més curtes i sobretot el que veig que és el canvi més important i on hauríem potser d'enfocar més és que ja no és un espectador la persona que ens veu, sinó que és un usuari i es vol sentir partícip. Per tant, interactuar molt amb ells i que ells puguin interactuar amb nosaltres com a mitjans i sobretot que puguin dir la seva i fins i tot aportar part d'aquests continguts. Una mica, crec que això és el que s'hauria d'anar fent, no ho sé. Parlant de youtubers, influencers, hem preguntat amb alguns youtubers i veiem a veure el que ens han dit. Escoltem-los. Hay muchas plataformas de hoy en día que te dan opciones mejor que la televisión. ¿Por qué? Bueno, tú sabrás que tienes, por ejemplo, YouTube es una plataforma donde puedes ver cualquier contenido y sin anuncios y a la hora que tú quieras. ¿Qué pasa? Que eso en televisión no lo tenemos. También que últimamente en la televisión de hoy en día es mucho de hablar de otras personas, decir, he escuchado esto de un chico, que sí tal... Todo ahí, meter a la gente. Ya no hay programas educativos, no hay programas que te enseñan, programas que te diviertan. Penso que hauria de ser més d'actualitat i està més actualitzada, ja que la majoria de pel·lícules i sèries arriben mesos després o fins i tot anys després i la causa d'això penso que és la traducció d'aquests productes audiovisuals i no la subtitulació i la versió original, que realment se perden molts matisos. Què m'enganxaria a la televisió? Doncs probablement un programa de cuina, però no tant per prendre's nota i estar atent de tècniques i de més, sinó per relaxar-me. Jo crec que això ara mateix m'aniria al sofà a veure aquest programa. Bé, aquí tenim alguns exemples del que volen els influencers o els youtubers veure a la televisió. Què en penseu? Laura, comencem per tu. Que també, arrel de l'últim testimoni que teníeu, és que YouTube el que fa és que puguin centrar-se molt en un tema en concret. O sigui, que no hi deia jo de cuina, el youtuber que fa de jocs parlarà més de jocs, o sigui que també l'audiència el que vol ara potser són aquests continguts concisos que siguin només d'una temàtica i potser els influencers estan contribuint amb això i donant la resposta que volen els usuaris. No sé... més que pot ser genèric d'un informatiu que hi ha de tot, volen només la resposta amb aquella cosa en concret, amb aquest joc, amb aquesta recepta. Com es pot fer això, per exemple, als informatius, Lluís o Sergi? Més que res, però Sergi. Fer una equivalència entre els youtubers i el món de la televisió per mi és pervers, perquè estem en un moment en què hi ha molta fragmentació, no només de pantalla, sinó també de continguts, i hi ha de tot per tothom, no?
I no ens hem d'obsessionar si hi ha youtubers que tenen molta audiència. Al final, la nostra missió, per exemple, en informatius, ha de seguir sent la que és. El que sí que hem de fer és entendre que han canviat els hàbits de consum, han canviat les maneres, els codis, sobretot, a través de les diferents generacions per interpretar la realitat i, per tant, hem de ser capaços d'adaptar-nos i estar una mica a tot arreu, no? Però no hem de competir, per exemple, amb això, i sobretot quan escoltes determinats youtubers amb un nivell que, diguéssim, Déu me'n guardi que hàgim d'arribar a aquest nivell de llenguatge, per exemple, o de dirigir-nos a determinats espectadors si el que volem és informar sense precisió o amb una frivolitat absoluta. Jo crec que hi ha dues coses. Un dels testimonis parlava de que la gent, de que els youtubers parlen de debò del que els interessa als joves, en aquest cas. Jo penso que això és un esforç que hem de fer i que ja portem temps intentant fer-lo, que és buscar nous portaveus. Els portaveus del que passa al món són els mateixos des de fa molt temps. A vegades són fins i tot els mateixos amb noms i cognoms, però sobretot són els mateixos amb rètol. Amb càrrecs, no? Amb càrrecs. Algú deia que a la transició les notícies oficials eren un 20% i les agafades al carrer eren un 80% i ara ho hem invertit. Per tant, hem de canviar els portaveus. Amb això estic d'acord. I estic molt d'acord amb el Sergi. No podem equiparar-nos als youtubers, i més si parlem d'informatius, i més si parlem d'informatius de televisions públiques. Nosaltres hem de tenir la nostra agenda. És a dir, hem de buscar el públic jove, hem de buscar les noves plataformes, hem de buscar la nova manera de narrar, però no hem de perdre el món de vista. Nosaltres mirem de fer informació. Aquell axioma de la BBC, formar, informar i entretenir. Doncs modifiquem-lo una mica si vols, però aquesta és la nostra vocació. Hem de ser rigorosos i hem d'anar a buscar les històries i les hem d'analitzar. Aquesta és la nostra feina. És a dir, el flash informatiu a vegades el tens a Twitter, l'incendi, l'accident, la senyora d'avui que rodava per la carretera només amb 3 rodes, que crec que ho ha rebentat a la web. Això algú ho ha gravat des del cotxe, però algú ho ha d'interpretar, i això només ho fa algú que està format i que té recursos al darrere per fer-ho. I allà hi hem de ser nosaltres. No. Un dels perills i una de les realitats que constatem diàriament és aquesta pressa per la immediatesa i amb aquesta multiplicitat d'inputs el perill de no contrastar, que és precisament allò que des del món públic o professionalitzat podem aportar. El perill de les xarxes. Sí, aquest és el nostre gran repte. I també hem de saber una mica, quan jo parlava del llenguatge dels joves, no era tant per equiparar-nos als YouTubes, que estic totalment d'acord en què nosaltres tenim fins i tot encara més responsabilitat en aquest moment, possiblement. Però sí que, és a dir, si en aquesta era qualsevol ens consumeix per on vol, quan vol i només allò que vol, segurament nosaltres haurem d'adaptar el nostre llenguatge o la nostra presència amb un discurs, sobretot des d'informatius, igualment rigorós i veraç, a les diferents plataformes en les que arribarem a la gent. I aleshores hem d'intentar arribar als joves perquè, sobretot com a mitjans públics, perquè no s'informin només per YouTube, probablement. I aleshores hem de buscar altres formes i sobretot altres llocs on anar-los a buscar perquè ja no hi són o cada cop hi són menys en aquells mitjans més tradicionals. Aleshores, hi són més a Facebook, hi són més a Snapchat en determinats països. Clar, què fem? Hem d'adaptar una mica el nostre contingut sense perdre, evidentment, la nostra essència de rigor. Per exemple, Laura, tu com a consumidora potencial de joves, com els teus companys, per exemple, consumíeu els informatius o com us agradaria que us arribessin les notícies? Aviam, jo també, clar, he estudiat periodisme, llavors diguem-ne que soc bastant defensora. L'únic que sí que és veritat que hi ha molta gent que directament mira Twitter, Facebook i YouTube. L'únic que, clar, s'ha de distingir molt bé si vols informació d'estar al dia i tot, o si vols passar una bona estona, riure o el que sigui, que aniràs més als youtubers que parlen més així col·loquial. Llavors, sí que veig que potser també, que no sé si es pot dir en general, però cada vegada volem més passar-nos-ho bé, riure i no tant la informació seriosa, que això sincerament a mi em preocupa i també m'agradaria que no passés això i des de la meva professió i humil experiència intento conscienciar la gent de determinades coses que estan passant i no tant d'intentar-ho fer entretingut, divertit i que la gent s'ho passi bé amb argot. Però clar,
això després s'ha de veure en futures generacions encara posteriors meves si realment voldran veure informació rigorosa o continuaran més amb els youtubers només. Creieu que la informació pot derivar cap a l'entreteniment d'alguna manera? Lluís? A veure... Perquè està clar que hi ha gent que vol això. Hi ha gent. Hi ha gent que vol això i hi ha mitjans que s'apropen a això. Això segurament es sabrà més leve, però és veritat que a la web que et permet saber en cada moment què és el que s'està consumint més, hi ha diaris, hi ha webs que automàticament el que s'està consumint més ho pugen a la home i li donen importància. És a dir, responen automàticament al que vol l'audiència. Això formulat així, ostres, és un gran principi. Responem al que vol l'audiència. Però insisteixo, és maquiavèlic. Insisteixo aleshores a la nostra responsabilitat de mitjans de comunicació. Podem fer això? Jo crec que no. Però fixeu-vos si és pervers que el que ens està passant ara... L'altre dia anàvem un taxista a l'aeroport i estava molt espantat perquè l'havíem contractat ja a través d'una aplicació, Hilo o MyTaxi, i ell deia, un temps enrere, el client era meu, era un senyor que aixecava la mà al carrer i era meu. Ara, el 80% de clients meus són de Hilo. Per tant, quan Hilo o l'aplicació que sigui decideixi modificar, jo estic mort, ho he de comprar sí o sí. I als mitjans ens passa el mateix, ens comencen a consumir majoritàriament via Facebook, via Twitter, via altres plataformes. El telespectador, que ja no era molt nostre, ara no ho és gens. Si resulta que Facebook, per exemple, té un algoritme que col·loca les informacions amunt i avall en funció de la gent, jo l'altre dia rumiava, a veure si haurem d'agafar i mesurar les informacions amb rigor, amb credibilitat, contrastar-les, narrar-les bé i afegir-hi com a criteri informatiu l'algoritme de Facebook què diu. I això és tremendament pervers. Sí, però també, perquè de fet aquest debat ha sorgit ara amb les eleccions americanes, on aquell que més mencions tenia a les xarxes socials és el que ha acabat guanyant i on s'ha criticat precisament molt a Facebook per un determinat número d'informacions falses molt elevat. Però jo crec que també tenim a les nostres mans reivindicar tot aquest rigor, tots aquests criteris, perquè s'acabin també convertint en algoritmes i perquè la societat sigui informativament madura, democràticament parlant. El problema és que és veritat que la tendència és cap a la idiotització i el control, i això és una mica preocupant, però crec que també tenim les eines per evitar-ho. Eva? No, jo crec que, com tot, és a dir, aquest debat que tu deies a la redacció l'hem tingut moltes de vegades, sabem que això funcionarà molt bé a Facebook, o fins i tot moments en què tu saps que no pots encara publicar alguna cosa a Facebook perquè encara s'està viralitzant l'últim contingut i t'esperes i dius, bueno, vaig esperar que Facebook em digui quan haig de publicar. I aquest debat el tenim. Jo crec que és una eina més que hem de contemplar. És com quan algú diu, és que Twitter diu, home, Twitter no diu res, no? És una eina i això també ha de ser una eina que hem de fer servir. Però és veritat que fa fins i tot una mica de por aquest poder que té Facebook i el seu algoritme per fer visible o invisible una cosa. Perquè fins i tot és per això, per fer-lo visible o invisible. Jo crec que els grans mitjans de comunicació sucumbia a aquesta tentació. Ho veus quan veus la seva home. I quan ho veus, penses, ostres, si no ens hi resistim molt, al darrere anem nosaltres, d'una manera o una altra. Seguint el fil del que deia el Sergi, amb el tema de les eleccions americanes, van veure, per exemple, a La Sexta, que van fer anar els reporters, utilitzaven un pal selfie en vez d'una càmera per fer els stand-ups o bé, les connexions. Com es pot combatre això per mantenir la qualitat, aquest descens de recursos invertits en informació i en... Per mi absolutament no és un perill, al revés és una oportunitat. Són eines a les teves mans que les pots utilitzar i que no necessàriament substitueixen a d'altres. Jo quan en la meva etapa de reporter a TV3 havia utilitzat càmeres millors i a vegades fins i tot telèfons mòbils perquè el telèfon mòbil et donava una major versatilitat o discreció. Aquí l'important, sobretot a nivell d'informatius, és que mantinguis tot allò que et fa ser un periodista creïble, una empresa informativa creïble. A partir d'aquí la resta és circumstancial.